Hola, som ICE. Econ. Acu. Aci i Pau. Nosaltres vàrem néixer al planeta Abidemi, encara que ara vivim a Obdeso. Obdeso és un planeta que vàrem descobrir fa molt poc de temps i al qual hem vingut a viure al adonar-se que el planeta on vàrem néixer s'ha fet inhabitable. Per què penseu que no podem viure a Abidemi? Igual penseu en algun desastre natural, en alguna epidèmia, que no vàrem poder buscar cura, o qualsevol cosa semblant, però res està més lluny de la realitat. Hem de confessar amb molta pena i tristor que la nostra espècie hem sigut qui ha destruït el planeta. La sobreexplotació de recursos, la poca cura al nostre planeta, es va passar factura. No vàrem veure que generaven 300.000 tones de fem per hora, com si estigueren fent 300 avions buits només de fem. Però no solament era el fem. Creàvem tant de plàstic i no sabíem què fer amb ell que vàrem acabar tirant-lo a l'oceà i provocaren la construcció d'una illa de 2 milions de quilòmetres quadrats, com si fora 4 vegades la superfície d'Espanya. Les desigualtats econòmiques entre les persones eren desorbitades. Només un 1% de la població acumulava més riquesa que tota la resta del planeta. Imagina que 2 o 3 persones del teu col·legi o institut tingueren més diners que els demés. A més, els xiquets i les xiquetes van perdre drets tan bàsics com l'accés a l'educació. Uns 270 milions no anaven a l'escola. És com 5 vegades la gent que viu en el vostre país. Nosaltres ens adonarem tard del nostre problema i ara, encara que solament són 5, estem intentant construir una nova civilització a Obdeso. Som poca gent, però estem posant tot de la nostra part per solucionar-ho. Enviem aquest missatge el més aviat possible, encara que tardarà molt de temps en arribar a vosaltres, ja que estem molt lluny. Ara mateix, per a nosaltres, és el 1923, en el vostre recompte d'anys. Esperem que el missatge arribi abans de 2026, ja que en eixe moment serà tard per a solucionar els problemes que hem vist que esteu començant a crear. Teniu aquestes problemàtiques en el vostre planeta? Coneixeu les xifres? Ens hem adonat que la FEB té planejat visitar el nostre planeta i conèixer-nos a l'abril de 2019. Vindràs a veure'ns?